Mi primera chamba, me acuerdo el día que de la chamba yo me enamoré. Mi viejo llegó sonriendo, me dijo que yo ya chambié. Le pedí otra chamba y le dije que la de chambear me la sé. Wow, sapa cool. Yo me lo voy a coger. Esmorzar, cap de suro. Mare de Déu! O ben ja, o és que et trec el cigari al diari, Ja n'hi ha prou. Gràcies per regalar-me'l. Vas ja a esmorzar o et quedes sense, tu mateix. Sí, papa, que sí. Quin fred, me cago en dena. Ara ja sé per què tenia fred. I si provo una coseta? Som-hi! Oi, que... Pica, pica! Ai, el meu tontet! Vaig a repartir jo, que així em quedo una millor part. Quina gana. 1, 2, 3, 4 i 5. 1, 2, 3, 4. Millor reparteixo bé, que així em compra joguines. Oh, sí! Quina gana! Mare de Déu de Montserrat, amén! Vinga a menjar, que al final es farà de nit. Hòsties, pilotes, quina gana. Papa, que et faràs mal, home. Així no, així millor. Sembla que siguis tu el nen petit i no jo. Fill, jo també em puc equivocar. Papa, estic ple, no puc més. Però aquí estàvem bons, Faig campana, que he quedat amb els meus amics al casino. Un petó. Estic ple, tinc fred. Doncs ara al llitet. Adéu, fins mai. Ara espera el meu xofer.